he estat formant part, en certa manera, d'aquests amics del CCDT quan va començar a néixer i va començar a posar-se en funcionament aquest engranatge per crear aquesta associació. Quan parles de l'Índia, ara que s'ha convertit al costat de la Xina i el Brasil en aquestes economies emergents, potser la Índia és la que ha fet menys soroll al costat del Brasil i la Índia, que són dos grans mastodons de l'economia, però sí que és veritat que quan veus que hi ha aquests grans gegants, els forats, les esquerdes cada vegada van fent més grans entre la societat. I sobretot que ja venim arrossegant aquell maleït sistema de castes ha fet que encara aquestes diferències es facin més grans. I quan hi ha pobresa, qui pateix més són els més dèbils. I d'entre els dèbils, encara els que són més febles són els nens, que són els que de fet haurien d'encarnar el futur d'un país i són precisament qui no en tenen. I per mirar de corregir aquesta situació i fer-ho en contacte amb la gent d'allà que es preocupa pel seu futur, per tant, per les seves criatures, és del que hauríem de parlar avui. Com fer-ho millor és una altra pregunta que ens hem anat fent avui abans que arribéssiu, mentre estàvem també prenent el pols a les revoltes de la plaça Catalunya, de com s'haurien de comunicar millor les accions per fer una mica més partícip a la gent que pot potser voler sentir-se una mica més integrat en aquesta societat que sembla que vagi a dues velocitats. Diem a Sara perquè vam començar a treballar amb una entitat molt curiosa que es diu a Sara, que treballava en un districte de Bombay, de l'immens Bombay, i que ens va semblar, als fundadors els hi va semblar sobretot superinteressant perquè era una petitíssima, una micro-ONG de proximitat, però feia alguna cosa que en aquells temps, que estem parlant, ells inclús van començar abans dels 10 anys, estava molt poc visualitzat perquè ells anaven per les estacions de ferrocarril i buscaven els nanos abandonats, que és un fenomen que ara no em vull estendre però que és molt particular almenys de l'Urbe de Bombay i d'altres ciutats de l'Índia. Llavors a Sara ens va donar també el mateix que la família a Barcelona, Sara ens va donar la raó de viure i hem intentat créixer coherents amb aquesta idea, perquè no hem abandonat mai la vocació al servei del món infantil. Hem anat perfilant-lo, hem anat millorant-lo i hem anat creixent, perquè el que sí hem fet és ser coherents amb aquests principis fundacionals, tant de família, barri, districte, ciutat, com de la nostra entitat que vam començar a col·laborar, a ajudar, a financiar, a donar suport, a promoure, vam ampliar. I d'on abans era, li diem contrapart, una sola contrapart, ara, a poc a poc, nosaltres també som una micro-ONG, tenim 5 contraparts, hem anat estenent la xarxa, la cobertura geogràfica, amb bona voluntat, ens hem anat professionalitzant sempre de la mà dels que fan la feina de veritat. Nosaltres aquí interpretem, valorem, i intentem donar suport a la gent que realment lluita, que treballa i que executa una sèrie de missions d'un alt contingut social i humà. Llavors, treballem en 5 contraparts i fem una sèrie de projectes que tots estan relacionats amb el món infantil. Intentem estendre la nostra cobertura a una àrea geogràfica de la ciutat i ser coherents també amb això. Ho veureu a la web o a la memòria que publicarem dintre de 2 dies, projectes amb el món del gènere, financiem també residències femenines, petites residències femenines d'acolliment i de formació i de reinserció de nenes, portem projectes endavant de nutrició i escolarització, que el Carlos també, curiosament, sense haver-ho buscat mai, hem coincidit. També portem endavant projectes relacionats amb el món dels disminuïts dintre dels slums, aquells nanos que a sobre tenen disminucions físiques o psíquiques, imagineu-vos ja el nivell d'abandono amb el que estan, hem treballat, ara hem agafat 54 nanos i nanes noves per un projecte amb una, sempre de la mà d'una acreditada, homologada, d'una gent que tenen molt prestigi, que porten molts anys i que van augmentant la seva incidència a mesura que vagin aconseguint capacitat per portar endavant els seus projectes. Una sèrie de projectes fins a 12, seguim sent una micro, però concentrats en el territori, concentrats en l'objecte social dels nanos, ens en sentim realment molt orgullosos, sobretot que intentem, entre els nostres mitjans, que els que ens apoyen, els socis, alguns dels quals estan aquí, i molts altres que ens donen suport, puguin compartir amb nosaltres aquesta idea. Això és una mica la raó de ser. Al fer 10 anys hem volgut posar-lo de manifest. Després volia, rapidíssimament, per no liar només, parlar una mica del model.
El model de les 4 ONGs jo crec que té algunes coses en comú que cal ressaltar, perquè clar, el no formar una macro-ONG, el no ser una entitat d'una dimensió molt gran i no tindre al nostre servei estructures de divulgació, estructures de màrqueting, estructures de comunicació, doncs potser són poc coneguts i de fet són poc coneguts. Però clar, si ens afegim els 4, sumem tots els socis i els suporters de cada una de les 4 ONGs, tots els projectes i tots els beneficiaris, doncs potser ens estem donant compte que tenim un impacte real sobre el terreny que és impressionant. I això també era un motiu de donar-se a conèixer. Nosaltres treballem un adult instintiu nostre, que jo crec que és com a tots, treballem del sud per al sud. Nosaltres aquí no dissenyem, no decidim el que han de fer allà. Nosaltres ens hem vinculat amb gent ultra sèria, ultra competent amb la seva tasca, amb gent de la seva ciutat, índios, i amb ells els hi prestem la nostra interlocució, definim els objectius junts, els financiem i després els supervisem.